Thank you.
actitud del equip. Tenim moltes lesionades, era un partit que jo sortia com a favorito perquè tinc 100 nenes de baixa i hem jugat el que teníem i he dit avui que era un tema de coratge, d'actitud i de posar tot el cor. A partir d'ara, pues, descansar, recuperar l'equip i continuar treballant, de cara al Campionat d'Espanya. Pues és un equip que, pues, que no para, o sigui, que no es, fa, que no es derrumba, vamos, que ho intenta sempre, que no para. Ha sigut molt igualat, però jo crec que hem sabut controlar-ho i ho hem fet bastant bé. Ser un equip, sobretot. Si no estem juntes, no, no fem res. I molt, molt igualat. Però al final ens hem trencat la cara i és el que importa i hem sabut guanyar. El meu equip és molt competitiu, amb moltes ganes, ens ajudem entre totes. Som un equip. Sí, al Campionat d'Espanya anem amb moltes ganes i a disfrutar i si podem guanyar, que esperem que sí.